amics i amigues d'en Junior, un indi molt exemplar. Avui l'estem acomiadant perquè s'ha mort. Voldria que tots els amics i amigues li diguéssiu unes paraules. Recordo quan ens vam conèixer, va ser al lavabo de l'escola, quan jo estava vomitant. Obriu la pàgina per la 112. Què hi ha, Arnold? Puc anar al lavabo? T'aguantes? No puc. Vés-hi. Llegeix, Daniel. Qui hi ha aquí? Ves-te'n, aquest és el lavabo de noies. Que tens algun problema? Tu ets el nou indi de l'instint? Sí. Jo diria que aquella amistat acabaria en un feliç matrimoni. Penelope, si tens a Junior com a espòs. Sí, vull. Visca el Nubis! Uah, jo me'n recordo el primer dia que va arribar Rearda. I qui sou vosaltres? Som el xungo del col·le! Sí, segur. I tu, indi? Que tens algun problema perquè sigui indi? T'explico un acudit. Vinga, fot-li. ¿Sabías que el Cindy será la prueba definitiva que el negro se follava a les bufes? Encara em fa mal el nas d'aquell cop de puny. Me'n recordo aquell partit que l'equip de Junior va ficar un munt Ens trobem aquí dissabte, dia 4 d'abril, en directe des del partit de bàsquet de la Reserva Índia d'Espokane contra la Riarda! Com podem observar, els jugadors ja s'estan preparant perquè serà el partit de la Riarda! Ha començat el quart quart, empatats a 69-69. Queden 10 segons perquè s'acabi el partit. En Roger treu la banda, li passa en Junior. En Junior... El Junior li fa una cinta a Brody, ja se la triple i... Ho va cerrar com bollos. Ha estat un enterrament molt emotiu. Gràcies per haver vingut. Gravem, Hola, bona tarda, amics i amigues del Jordi. gravem. Hola. Podem observar el jugador ja s'està preparant. 2, acció. El trobem aquí? No. 2, gravant. 1, 2, acció. Ja hem acabat.